Esa consulta es inconstitucional. Quiero decirles con toda claridad que esa consulta no se va a celebrar. No hay derecho de autodeterminación, no hay derecho de secesión de una parte del territorio. Si alguien nos viene con el derecho a la autodeterminación, tenemos que decir rotundamente no. No ahora y no siempre. No y no. Lo que han planteado esta mañana algunos partidos políticos de Cataluña es radicalmente contrario a la Constitución y a la ley. Votando, sin duda alguna, cuando hay un conflicto, y la democracia no es otra cosa que solución civilizada de conflictos, no solución incluso, sino institucionalización de los conflictos. Y hay que tomar decisiones, se toma decisiones por un criterio de mayoría y minoría, y eso solamente se puede hacer mediante votaciones. Però no és votar i ja està. Sí, jo crec que l'important de la votació són dues coses. Una, que hi hagi temps perquè tothom expliqui la seva posició. És a dir, una votació ràpida i en un moment, en un cap calent, no. És a dir, hi ha una discussió, doncs miri, hi ha aquesta proposta i aquesta, l'expliquem bé i llavors votem. I segon, la participació. És a dir, hi han d'anar tots a votar. O sigui, una votació que hi hagi un percentatge molt petit de les parts implicades tampoc és una votació que resolgui la discussió. Saps aquests vells que diuen no vaig al metge perquè no vull que em trobin res? Saps? Aleshores, jo em trobo que és aquesta sensació que jo tinc una fractura potser al colze i no em vull fer la radiografia perquè no vull saber si tinc alguna cosa trencada. Que és absurd, perquè si tinc alguna cosa trencada la podré arreglar. Jo tenia entès que s'havien de decidir les coses votant i xerrant-les una mica abans i després votant. Passa que sóc un idealista, suposo que no. Que les coses no van així últimament, però sí. Jo entenc que votar és la manera natural de resoldre les coses i els conflictes, la veritat. Mira, jo, que no sóc català ara mateix, perquè sóc madrileny, tributo a Madrid, perquè porto 10 anys i pico, vivint a Madrid, i per tant jo m'he fet gran a Madrid, soc madrilenyo integral, i a més ja et dic, pago els impostos, tinc un lloguer allà, etcètera, etcètera. I jo, la gent del carrer, o sigui, que vas a comprar el pa, la meva veïna, jo és que a Lavapiés, que tu ja ho sabràs, doncs la gent, tot això, la gent de Lavapiés ho veu normal. Ah, pues haces lo que queráis, pues oye, ya, y basta de tabarra, et diuen, y basta de tabarra, saps? Perquè ja la gent n'estem una mica fars, escolti, pues deixeu que la gent vagi a votar. Jo crec que si tens dos dits de front, veus que és un riu de gent, que és una representació molt àmplia de la població, la que demana un nou camí. Aleshores, per mi és el gran moviment que genera passos, no? Que demana passos, i que és incontestable. Aquesta mena de pedra enquistada que d'allò, ho trobo increïble. A mi em sembla que es trobarà la manera. A mi em sembla que es pot trobar la manera. I crec que tots ens hem de treure del cap una mica la idea, doncs, de que la consulta és anar en contra d'algú, no? Crec que hem de desdramatitzar potser el fet que un país voti, perquè és un acte democràtic i representa que vivim en un país democràtic, no? I negar el vot a un poble, doncs per mi és autoritarisme. Per què les fronteres no les decidim votant i en canvi tot l'altre ho decidim votant? Per què acceptem amb tota normalitat qualsevol país que aconsegueix la independència a través d'una guerra? Per més violenta que sigui la guerra, ho acceptem. Tots els països, quan ha aconseguit, estan a les Nacions Unides. Per què això encara ho acceptem i, en canvi, posem totes les traves del món i totes les amenaces del món a qui vol aconseguir el mateix a través dels vots? Jo crec que a Espanya hi ha molta gent que hem arribat a dues conclusions que jo crec que són inapel·lables, o almenys per nosaltres ho són. La primera és que l'Estat espanyol, o el Regne d'Espanya, per dir-ho de manera més pomposa i oficial, està en col·lapse. És un col·lapse multifuncional, per dir-ho d'alguna manera. Un col·lapse de model econòmic, un col·lapse de model institucional, de moralitat pública, d'independència del sistema judicial, fins i tot si anem al cap de l'Estat i la seva família també es troba força col·lapsat.
És a dir, l'estat que neix fa el 78, fa pràcticament 40 anys, doncs ha arribat al final d'un camí. Claro, la independencia de Cataluña, en este caso, si estamos hablando de eso, influye en muchas cosas, no solamente influye en los catalanes. Entonces, ¿hasta dónde se pone el límite de quién vota y quién decide lo que pasa? Yo no, y no te estoy diciendo que me posicione, digo que puede ser que ese argumento alguien lo esgrima, ¿no? Vamos a suponer que votamos todos los españoles acerca de si los catalanes tienen derecho a su vez a votar o no. Y vamos a ver cuál va a ser el resultado. Y el resultado más obvio, más evidente que tenemos todos en la cabeza es que muy probablemente salga que no en el conjunto de España por aproximadamente un 70% y que en cambio salga que sí en Cataluña por a lo mejor un 80%. ¿Y entonces qué sucede? Es una situación absolutamente inviable y no hemos hecho más que retrasar el problema, porque implicaría que si los catalanes tienen que ajustarse a lo que decide la mayoría de los resto de los españoles, que sin embargo es minoría entre ellos, de lo que estamos haciendo, lo que estamos consagrando, es la tiranía de la mayoría. Según la teoría de la democracia, esa tiranía es algo perfectamente repudiable, es algo de lo que la democracia debe huir. Dice la teoría de la democracia, bueno, claro, pero es que las minorías y las mayorías son alternativas, pero esto es también un engaño y una mala fe, puesto que los catalanes, como catalanes, jamás podrán ser mayoría en el conjunto de España. En consecuencia, lo que se está diciendo es que la mayoría impone prácticamente manu militari, en último término, su criterio mayoritario sobre una minoría que, sin embargo, es casi unanimidad en su propio territorio. Es una situación que aboca al mismo fracaso que estamos ahora. Ha estat en col·lapse, ha estat irreformable. Quina solució té? Molta gent s'ha trobat, diguéssim, a l'axucac de dir, escolta, si aquest estat no funciona i no es pot canviar, hem de trobar un nou estat, un nou model polític. I per això molta gent arriba al sí, no des del catalanisme clàssic, no des de la llengua i la cultura, no des de drets històrics, sinó que arriba davant d'una confirmació empírica. El que no funciona i no es pot canviar, s'ha de substituir. Hem d'oblidar que el principi democràtic és el principi jurídic fonamental. O sigui, la Constitució ve després d'aquella democràcia, no al revés, que sembla que sigui el que actualment s'està dient. El que no està en la Constitució no és democràtic, i sinó que és gràcies a la democràcia que existeix la Constitució. Els pobles han perdut la seva sobirania, la seva capacitat de decidir en mans d'entitats supranacionals, la Troika, la Unió Europea, els grans fons monetaris, els bancs. Llavors, el que estem parlant a Catalunya, el que estem, jo crec que tocant el moll de l'os, és els pobles hem de recuperar una sobirania que vam cedir a grans instàncies per poder decidir el nostre futur. Home, que els catalans tenim dret a votar sobre el nostre futur, a mi em sembla obvi. Evidentment, també em sembla obvi, perquè ho sé, que la Constitució diu que no ho pot. Quan passa això, el que s'ha de fer, evidentment, no és canviar la voluntat dels catalans, sinó canviar la Constitució. Ara ens costa, perquè no ho fem, ens costa. Però també hi havia un dia que ens costava que una dona pogués divorciar-se sense el permís del marit, del pare i de tota la família. I avui dia és absolutament normal que si la dona vol marxar, doncs se'n va. I no ha de donar explicacions i no ha de tenir cap mena de justificació. I és veritat que va haver-hi un dia que va jurar que estaria casada sempre, i és veritat que va haver-hi un dia que estava enamorada, i que... però simplement perquè li donen la gana, avui dia agafa i se'n va. Doncs això hi haurà un dia que també passarà en els països. No és normal que estiguem encadenats per tota la vida, simplement perquè els nostres avantpassats o nosaltres mateixos vam prometre que, diguem, que tindríem la Constitució, però escolta, si canviem d'opinió hem de poder canviar. No hem d'estar lligats per sempre, i el mecanisme de canviar d'opinió és a través dels vots. Jo no crec que sigui una qüestió tan política com personal i d'identitat, és a dir, tots volem ser el que som, no? Després políticament ja buscarem les eines perquè cadascú se senti millor en el que és, no? Precisament nosaltres escollim uns representants polítics que organitzaran això per nosaltres, perquè potser no tots tenim la capacitat d'organitzar un estat, no? Escolta'm, desgraciadament la història recent europea està plena de conflictes, fins i tot conflictes bèl·lics que fan por, posen la pell de gallina, on no es plantejava votar, on hi havia una tibantor terrible, agressiva. A qui volem votar? El derecho de autodeterminación no prejuzga el resultado, no prejuzga, es decir, reconocer
que una colectividad que tiene clara conciencia nacional y que además es nación, digan lo que digan los tribunales, tiene derecho a determinar su futuro, no prejuzga que este futuro haya de ser independentista. La independencia, ni la anexión, ni nada, no prejuzga nada. Es simplemente el reconocimiento honrado de una capacidad que tienen los entes nacionales para determinar de forma autónoma su voluntad, su destino, su forma de convivencia. A mi el que m'impressiona més és veure com els polítics fan com que no escolten quan tenim, per exemple, estadístiques fetes serioses i fiables en el qual ens diuen que més del 70% dels catalans estan a favor de la consulta. Això són dades fiables i que han de tenir en compte. Un polític actual no hauria de ser un gestor amb limitacions d'unes coses. No? Mira, això no ho puc fer perquè, clar, no es pot fer. No, no. La política està viva, la gestió està viva de la societat i ara la societat ens porta cap aquí. Faci-ho vostè, que treballa d'això. Els catalans depenem de l'estatut d'autonomia. L'estatut d'autonomia no és una norma estranya que sigui tendeixi a la il·legalitat, com sembla, sinó que és una norma espanyola que prové de la pròpia Constitució i l'article 122 permet fer tot tipus de consultes, de fòrums, per conèixer el que pensa la població. I aquest que pensa la població no és contradictori en cap sentit a la legalitat vigent. Si no s'hagués volgut fer així, no constaria. Però, per altra banda, el que no està expressament prohibit en dret és que està permès. Per tant, els catalans l'únic que podem fer és utilitzar les nostres formes d'autogovern. L'autogovern ens el donen perquè l'organitzem, perquè el gestionem, com ens sembla convenient. I a ningú li semblaria lògic que aquesta porció d'autogovern que ens dona l'Estatut, dimanant de la Constitució, no poguéssim gestionar democràticament amb una consulta. Algú realment pensa que quan es fa una votació només ha d'anar a votar el que estigui a favor d'un determinat color? Ho trobo absurd. Jo no he estat independentista mai i en principi no vull una Catalunya independent. Com a mínim no és una cosa que m'hagi plantejat mai, que m'hagi plantejat, no? Llavors, segurament voldria anar a votar també. I és veritat que sabem què pensen els que, per exemple, són molt són independentistes en un grau molt intens, però potser no sabem què pensen molta altra gent, diguéssim, no? Si aquest referèndum surt un 90% que volem la independència, però aquests són tots els que han votat i no han votat els que no la volen, serà una merda de referèndum, perdó, perquè no servirà. Però l'únic que ha de servir aquest referèndum, que és per testar quin és l'estat d'opinió dels catalans. Em preocupa la llibertat, la transparència i, bueno, la tolerància en tot aquest procés. Que els proindependentistes estiguin en els mitjans, estiguin comunicant el seu missatge i que també ho siguin els altres. Jo, com a mínim, tinc una certa por que qualsevol entrevista que concedeixi o qualsevol comentari que faci en relació a el procés, marca registrada, doncs serà utilitzat pels partidaris d'una opció per l'altra com una arma, no?, cap als altres, i em fa una certa mandra. I això em preocupa, no?, perquè hi ha com un clamor cap al diàleg o cap a voler xerrar del tema, però en realitat no hi ha espais per poder parlar-ne obertament i amb tranquil·litat i sense que ningú et jutgi, no?, d'entrada. No sé per què s'ha ajuntat aquesta cosa de que si jo vull fer la consulta és perquè vull votar que sí. Perdona, potser jo vull fer la consulta i vull votar que no. De fet, jo, per exemple, en el meu dia a dia estic envoltada de familiars i d'amics que tenen opinions molt diverses, però tots, absolutament tots, estan a favor de la consulta i per mi això és doncs, la democràcia en estat pur, no? Hi ha una cosa d'enriquiment col·lectiu que fa que totes aquestes veus, que unes són per un costat i les altres per l'altre, doncs es puguin posar, bueno, si no es posen d'acord, però que la gent pugui votar, però votar des de sempre, sempre des de la llibertat. M'agradaria una Catalunya que sense complexes interns s'escolta ella mateixa, es debat ella mateixa i després pren una decisió. Perquè sigui vàlida
aquesta consulta el que cal és que sigui pacífica, que sigui democràtica, el que sigui imparcial, i quan això es compleixi, doncs serà qüestió de recomptar vots i s'ha acabat. Un cop sap aquest estat d'opinió, llavors és quan comencen les negociacions. No s'ha de negociar per votar. Un cop se sap el resultat de les votacions, és quan veient aquest resultat es veurà cap a quina direcció s'ha de negociar, perquè evidentment ens podem independitzar d'Espanya, així ens a la brava, no? Però tot i independitzar-nos a la brava, hi haurà un moment quan hem de dir, bueno, a veure, l'edifici del govern civil, de qui és? Qui paga aquests impostos? Tots aquests funcionaris que en fem? És a dir, s'haurà de negociar igualment. Per tant, en aquesta negociació és important que es faci partir del resultat d'un estat d'opinió. Acabem ja amb això. Arribem a alguna solució, la que sigui, i l'endemà continuem. Jo continuaré fent riure la gent, ho intentaré, i el fruiter del costat de casa meva continua venent fruita, sí o sí.